Sí, hola companys, Ràdio Ciutat de Tarragona, continuem aquí a Fitur, a Madrid, i avui estem amb l'alcaldessa de Reus, Sandra Guaita, què tal? Bona tarda. Hola, bona tarda, molt bé, gràcies. Començarem amb un tema una miqueta més personal, perquè Sandra, tu eres diputada al Congrés dels Diputats. Com ha estat el retrobament amb els antics companys? Ah, molt bé, molt maco. Havíem viscut Fitur d'una altra manera els altres anys, com a vicepresidenta de la Comissió Justament d'Indústria, Comerç i Turisme, i ara ho vivim des de l'altre costat i, per tant, buscant aliances també al Congrés perquè passin coses també per la nostra ciutat. Per tant, molt bé, molt contents d'estar aquí. Has menjat un bocata de calamares o no? Encara no he menjat bocata de calamares, no, perquè hi vam estar amb actes que havien presentat als diferents municipis i avui estem aquí. De moment encara bocata de calamares no hem tingut temps de menjar. Ara ja passem, sí, a tema més turístic. Quina és l'aposta turística de Reus de cara als pròxims anys? Bé, nosaltres ja fa molt de temps que s'està treballant des de l'Agència de Reus Promoció amb dos eixos fonamentals. Un és l'estratègia pròpia de la ciutat, no? On el modernisme, l'astronomia, el vermut, no? Són eixos primordials de la nostra ciutat i amb això s'està ficant molt d'èmfasi des de l'agència. I també amb aquesta visió més territorial, amb aquesta voluntat de treballar conjuntament des del territori, amb el tema de l'aliança, amb els municipis de Salou, Cambrils i Vilaseca, perquè pensem que el territori també ha de fer una aposta conjunta, no? Per aquesta aposta pel turisme. I també una aposta que, a més, és molt complementària dels diferents municipis, que ens fa, no? Que siguem millors com a territori quan sumem tots nosaltres. En aquesta aliança de municipis vol entrar a Tarragona. Des de Reus es veu amb bons ulls. Sí, nosaltres, òbviament, tots aquells que vulguin conformar part de l'aliança, pensem que és d'una força, no?, el territori. De fet, el tema metropolità s'està treballant des de moltes àrees i un més, òbviament, ha de ser el turisme com a eix fonamental de la nostra economia. Per tant, si Tarragona vol entrar dins de l'aliança, nosaltres més que contents, òbviament, perquè el que deia abans, al final els diferents municipis tenim singularitats turístiques molt diverses que ens complementen molt i que potencien el territori. Per tant, la feina conjunta per potenciar el territori, doncs, endavant. I quines són les pròximes inversions que té prevista Reus en matèria turística? Nosaltres estem apostant molt des de fa molt de temps ja, però especialment els últims anys, amb el tema, òbviament, del modernisme, ho sabeu. Nosaltres el 2025 tenim l'any Gaudí i estem treballant molt amb el Gaudí Centre per revitalitzar Gaudí Centre, que ha sigut una referència indiscutible a casa nostra, el 2023, amb més de 43.000 visitants, i per tant estem apostant per això, però estem treballant també altres eixos modernistes, com és el Pere Mata, que també en tingut més de 11.000 visitants, i també la ruta modernista de la nostra ciutat, o tenim la Casa Navàs, que està en un privat, però també fem accions conjuntes, i també els museus de la ciutat, etc etc. Per tant, amb aquesta voluntat de posar Reus al mapa en l'àmbit cultural, en l'àmbit modernista, estem treballant. Però això no tan sols va en l'àmbit cultural i modernista, sinó que acompanya perfectament la vessant gastronòmica de la nostra ciutat i la referència amb la marca Vermuts de Reus, no? On tenim aquestes 8 marques de vermut que estan treballant fortament, no?, per posicionar Reus també en el mapa turístic. I per tant, amb aquests eixos, que són uns eixos d'unes dinàmiques que portem ja un temps treballant, seguirem tirant endavant amb això, però sobretot potenciant això que et deia, l'àmbit de cultural modernista i l'àmbit gastronòmic, on som evidentment referents amb el vermut, però també amb la DOP Avellana de Reus, DOP, Oli de Siurana. Per tant, amb aquesta línia és amb la que estem treballant. Si no m'equivoco, el mercat turístic de Reus és el mercat de proximitat. S'espera també potenciar el mercat internacional? Sí, de fet ja treballem amb dos eixos. Un eix fonamental que deies tu, que és el mercat propi, el mercat nacional, i treballem amb els visitants de cap de setmana i amb el One Day Trip, són aquesta gent, no, que ve a passar un dia a la nostra ciutat, i això està fent una feina molt activa des de l'Agència de Reus Promoció, però també estem treballant en altres àmbits, amb el turisme francès, que és un turisme molt important per a la nostra ciutat, i amb el turisme basc, que també dins de l'estat és turisme estatal, no? Però que també aportar gent de la comunitat del País Basc. Per tant, estem treballant en diferents eixos i continuarem amb la voluntat de seguir, no?, treballant amb aquests eixos i més enllà, òbviament. Quines reunions té previstes per aquestes jornades a Fitur? Nosaltres, les jornades de Fitur, la part política, fem una part més institucional. La part important és la part que es dona aquí darrere, no?, que són les parts de reunions amb operadors, les reunions més tancades, i això ho porta estrictament els tècnics i tècniques de Reus Promoció, i també facilitem que les empreses turístiques que estan instal·lades a la nostra ciutat estiguin treballant també, els facilitem l'espai perquè estiguin treballant amb els diferents operadors. Per tant, nosaltres aquí som finestra de mostrar la nostra ciutat,
ciutat i finestra d'enllaçar, no? Diferents eixos, i el que estem fent com a Ajuntament és aquesta vessant més institucional de treballar amb els ministeris, de treballar amb les diferents entitats que vinguin a la ciutat, de treballar, òbviament, amb la Diputació, que formem part també d'aquest marc territorial. Aquí estem justament per la part institucional. La part tècnica, des de Reus Promoció, s'està treballant estretament a la part interna, que ha sigut el que ha agafat més força els darrers anys, no tant la vessant més de públic obert, no? Sinó la part més professional, que és amb la que hem apostat tots perquè això continuï endavant. No sé si ara té a mà algunes dades turístiques que ens pugui comentar, algunes dades curioses o... Sobretot nosaltres ens basem molt en les dades aquestes que et comentava de les visites que tenim en l'àmbit modernista, amb el que som essencialment referent, però no som referent solament a Catalunya, som referent a l'Estat i fins i tot a Europa, perquè tenim una qualitat dels edificis modernistes molt singular i molt pròpia pel Domènec i Montaner, que va fer una aposta molt important a la nostra ciutat. I per tant, amb aquestes dades que et deia abans, no? Més de 43.000 visitants al Gaudí Centre, o més d'11.000 al Pere Mata, o més de 4.000 al Campanar, o més de 1.000 ja amb la ruta modernista. Estem potenciant totes aquestes rutes també amb la part modernista més privada, com la Casa Rull, la Casa Gasull o la Casa Navàs, com et deia abans, que han de ser absolutament complementàries, no, amb el que fem de la vessant pública a la nostra ciutat. Doncs moltíssimes gràcies, alcaldessa de Reus, Sandra Guaita. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu, les dades turístiques de Reus, que també estan en auge, tot bé aquí des de Fitur.